Hola i benvinguts a la Píndola Vermella. En aquest podcast buscarem la manera d'entendre, des d'una mirada d'usuari, el món tecnològic en el que vivim. Però, sobretot, el que busco és crear una consciència de què és el món digital, que ha vingut per a quedar-se, quines són les seues avantatges i com ens podem protegir dels seus perills. I tot això intentant utilitzar un llenguatge que estigui lluny de tecnicismes i que tothom pugui entendre. No em vull fer pesat, el vostre temps és molt valuós, així que els capítols tindran de mitjana una duració d'entre 10 i 15 minuts. Començarem veient conceptes bàsics, com què és un ordinador, els mòbils també són ordinadors, i veurem què són i com utilitzar els navegadors d'internet. Donarem consells per a crear contrasenyes i moltes més coses. El podcast tindrà 3 temporades, de 10 capítols cada una. Això inicialment, després ja es veurà. També hi haurà capítols especials on parlarem sobre com protegir-nos dels enganys que circulen per internet, com instal·lar-nos l'IDCAT, etc. I també tindrem convidats. Entrevistarem a persones que ens poden aportar consells i enteniment a través dels seus coneixements i de les seues experiències. Això sempre és molt interessant. Soc Ramon Maria Gallard, soc enginyer en cap de seguretat d'aplicacions a DocuSign i això és la Píndola Vermella. Benvinguts i comencem!